nosaltres. Organitzat pel Museu de la Pagesia de Castellbisbal. Quin torró farem avui? Hem triat el torró de xocolata, arròs inflat i ametlla filetejada. Què necessitem per fer aquesta recepta? Necessitem 200 grams de xocolata per fondre, 70% de cacau. Llavors necessitem arròs inflat, que aquest hem triat un de xocolata però pot ser sense xocolata, que són 40 grams. Hem triat també 40 grams d'ametlla filetejada, una cullerada sopera de mantega i una cullerada de postre d'oli de coco. Què farem ara? Ara començarem a fondre la xocolata al bany-maria. Com es fa al bany-maria? Al bany-maria s'agafa una olla amb aigua que estigui bullint, agafem un altre recipient, comencem a posar la xocolata. Poden ser empreses, amb pastilletes. Com més petit, millor, perquè costarà menys de fondre. D'acord? La posem els 200 grams de xocolata i ho posem a dins de l'olla, que amb l'escalfor de l'aigua calenta es vagi desfent. Molta cura. Molta cura amb que no caigui l'aigua de l'olla gran a la petita. Aprofitem, mentre es va escalfant, derritint la xocolata, anirem preparant els greixos. Què són els greixos? La cullerada, que us he explicat abans, la cullerada de mantega, val? Mantega, no margarina, sobretot. La cullerada de mantega la posem en un altre recipient, també per fer el bany-maria, i la cullerada d'oli de coco amb la mida de la cullera de postres. Mireu, si voleu, veieu que es va desfent tota, eh? Ja comença a desfer-se tota, però encara queda peça grossa. Hem de desfer tot, aconseguir que quedi tota la presa de 200 grams ben desfeta, líquida. Ara hem retirat la xocolata perquè ja està fosa i hem posat els greixos, la mantega i l'oli de coco. El mateix funcionament, el bany-maria, que es vagi desfent, desfent, desfent. Mireu, ara el que farem serà posar el líquid i tota la barreja en el mollo. El mollo he triat un d'alumini amb la forma de la barra de torró. Podria ser també de silicona per poder desmotllar bé, sobretot. D'acord? Ara què farem? Posarem les ametlles filetejades, els 40 grams, val? I llavors aquí tenim l'arròs inflat. Per cert, que sapigueu que en el Museu de la Pagesia de Castellbisbal tenen present les fases i els estris del conreu dels cereals. Recordeu-lo anar a visitar-lo. Posarem els 40 grams d'arròs inflat, que ja han posat l'ametlla, i ho barregem tot, que quedi tot ben barrejat, val? Tot ben barrejat, i ho aplanem, que quedi ben pla tot. Tot ben barrejat i ben aplanat. D'acord, mireu, per un costat tenim la xocolata ja fosa, els greixos fosos també, que els barregem amb la xocolata, tot ben barrejat, tots els líquids barrejats, d'acord? Mireu, tot barrejat, i un cop ho tenim barrejat, ho posem ja directament al mollo, que quedi tot ben repartit, ben repartit. S'ha d'aprofitar tota, la xocolata.
cop ho tenim a dins, el que hem de fer és barrejar-ho bé perquè quedi tot, que quedi xocolata per tot arreu, eh? Amb els greixos, tot ben barrejat, ben barrejat. Ho estirem tot bé, no s'ha d'omplir, eh? Ha d'haver-hi un gruix d'un dit, un dit i mig. I ara, un cop ja ho tenim, ha d'anar a la nevera, 48 hores mínim, a la nevera. El portem de la nevera, el desmullem. Mireu, ja us el desmollo a la taula. Fins aquí la recepta del torró. Penseu en compartir la vostra recepta amb el hashtag Museu de la Pagesia. Adeu! Bones festes!